Doncs bona tarda a tothom, gràcies per haver vingut avui aquí i dir-vos hola a tots i també hola a la gent que pugui estar mirant a través de la web. Estem en proves mirant de transmetre també per internet en directe aquesta xerrada a través de la web de l'assemblea smxi.cat. Vull dir que pot haver alguna fallada, però esperem que tot vagi prou bé. Aquesta xerrada la vam convocar perquè vam veure que hi havia molta expectació amb el tema de la desobediència i vam voler convocar un parell de membres que poguessin informar-nos sobre el tema, que ara us presentaré. Tenim l'Eduard Jaquet, que és coordinador de la sectorial de juristes per la independència, i el Sebastià Saliner, que és del secretariat nacional de l'Assemblea i també és membre de juristes. Aleshores, per fer una mica d'introducció abans de començar, la desobediència és una forma d'intervenció que s'ha dut a terme a moltes ocasions del món, com antecedents molt coneguts a la història més recent. Tenim el tema de Gandhi, que com va aconseguir treballar molt per la descolonització de l'Índia a través de la desobediència pacífica. La revolució de la Txecoslovàquia és un altre exemple, l'apartheid de Sud-àfrica o la revolució cantant de les repúbliques bàltiques, que també va culminar fa uns 20 anys amb la seva independència. Com a antecedents més locals, aquí tenim la insubmissió al servei militar, que també va ser un dels factors que va aconseguir, entre d'altres, que va contribuir a fer que la militar obligatòria desaparegués. Hi va haver un moment en què la justícia espanyola es va trobar amb que, sumant els insubmissos de Catalunya i del País Basc, en tenien 25.000 i no hi havia presons per tots. Aleshores va ser un dels factors que va contribuir a acabar amb la militar obligatòria. I també el tema de la sobirania fiscal, la crida a pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana com a acte de desobediència fiscal cap a Espanya. Aleshores ens vam preguntar per què en alguns moments calia desobeir, i és perquè a vegades apareixen lleis injustes, lleis que potser limiten els drets de les persones més enllà del que es podria fer-ho, i fins i tot en situacions excepcionals, i per tant doncs, en alguns moments cal fer un pas endavant. Aleshores van començar a sortir ja fa temps amenaces per part d'Espanya, amenaces d'intervenció militar, amenaces d'empresonaments de càrrecs públics, i va sortir també l'advertiment d'alguns articles de periodistes catalans, per exemple el Pilar Rahola, sobre la possibilitat que algun dia calgués ser un acte de desobediència col·lectiva per portar el procés cap al final. I evidentment, això no és res més que un exercici de drets humans quan s'actua contra lleis que són injustes. Aleshores, al principi de la desobediència, almenys a nivell sociològic, es pot basar en què en viure nosaltres en una col·lectivitat estem sotmesos a unes normes, i aquestes normes s'han de complir, perquè el compliment de la norma, quan la norma s'incompleix, porta a una sanció. El que passa és que moltes vegades la sanció no arriba perquè les persones s'aturen abans de ser castigades, s'aturen perquè compleixen la llei per por al càstig. Per tant, la clau de la desobediència és superar aquesta por, és imposar-se la por hi serà, però es podem imposar la por per tal de tirar endavant. I bé, per part meva res més, ja podem passar la paraula també primer l'Eduard Jaquet, membre coordinador de la sectorial de juristes per la independència. Doncs bon vespre a tothom. Em plau estar aquí avui a Sants, barriada amb la que estic molt lligat des de fa temps, i bé, ja hem acceptat de fer aquesta xerrada gustosament. Jo crec que avui el que seria interessant és que us mostréssim des del punt de vista de la sectorial de juristes, des del punt de vista també del que té el secretariat en marxa, en funcionament,
doncs una mica el que anem fent, el sistema, el funcionament, com s'estudien les accions, com després van agafant cos, etc. Però pensem que també seria important que avui ens transmetéssiu algunes idees, algunes accions que podeu pensar que són interessants, perquè entenem que d'aquestes accions, d'aquestes idees poden sortir accions i poden sortir projectes. Després veurem una mica com els emmarquem, però jo crec que els projectes han de sortir de la gent i de notar que evidentment, segons entenem, aquest procés polític que estem visquent doncs està tirant endavant la gent, la ciutadania. És per això que avui en dia entenem que dins del que és el procés polític cap a la sobirania de Catalunya, creiem que aquest procés fins ara ha estat impecable, ha estat fins al moment de mobilització, d'eixamplament, que cada vegada agafi més cos el suport popular, i això va creixent i va creixent. Recordo al principi quan vam constituir la sectorial de juristes, i altres membres del secretariat també ho podran corroborar, doncs érem 10 persones que vam anar a constituir la sectorial, i quasi agafant-los de la mà alguns perquè vinguessin, i avui dia doncs ja som més de 200 i ampliant, i cada vegada hi ha més. Allò que a vegades al principi que jo no puc perquè allò que diran o que passarà amb la meva feina o amb la meva... Això cada vegada sembla que s'està esvaint i cada vegada la gent s'està comprometent més, la qual cosa és molt positiva, no? Respecte al que és la desobediència, ho hem parlat molt a dins de la sectorial i en els àmbits en què hem pogut tenir diàlegs i canvis d'impressions amb coordinadors o amb territorials, sectorials, etc. Doncs clar, ens donem compte que hi ha unes sensibilitats molt àmplies, és a dir, des de els que pensen que s'ha de ser molt, molt, molt estricte i molt curós amb les accions de desobediència perquè el procés fins ara ha estat impecable i per tant no ho ha de deixar de ser, etc., que és una posició més conservadora, més de dir, bé, ja ho farem, però ho farem quan toqui. Fins també dins del que és l'ANC, dins del que és la base de l'ANC, doncs aquells que pensen que l'activitat o que l'acció s'ha de fer i s'ha de ser molt més proactiu i bé, i també tenen les seves raons i les seves bases, no, per dir-ho. Esclar, suposo que hem de tenir en compte que hem de buscar un terme mig i que d'alguna manera hem de respectar totes aquestes sensibilitats perquè hi són, no? Concretament, a la meva sectorial sempre dic el mateix, no hi sobra ningú, al contrari, sempre tothom és benvingut i sumem. I tenim membres de 70 i pico d'anys que són més actius i que volen participar, com altres membres ben joves que també estan participant des del seu punt de vista. És a dir, tothom aquí és benvingut i tothom pot opinar i dir la seva. A partir d'aquí hem de buscar aquest punt intermig, que jo entenc que la qüestió de la desobediència serà important, no? A l'hora de buscar aquests punts mitjos on tothom ens podem sentir diguem-ne a gust en una acció de desobediència, no? Com ha dit en Joan, n'hi ha moltes d'accions. Històricament n'hi ha hagut que vosaltres coneixereu, però crec que en el nostre cas ho hem d'emmarcar en la situació en què vivim el dia d'avui, no? És a dir, tot això, totes aquestes accions, tal com s'estan desenvolupant les coses, s'ha de tenir en compte des de diguem-ne les accions que es poden engegar des de gent que ja fa molts anys que porta exercint o fent accions de sobirania, de desobediència, i per altra banda
aquelles accions que puguin venir de part de gent més jove, on s'inclou la globalització, les noves tecnologies, s'inclou moltes noves eines que també s'han de posar a disposició del projecte. Per tant, el que ens donem compte és que avui dia, en el procés i en el moment que vivim avui, és que en tenim moltes més d'eines, no? I el procés hem d'entendre a on som i com les podem aprofitar, no? Nosaltres, dins de la sectorial de juristes, rebem en molts casos de part del secretariat. Nosaltres estem organitzats en grups per especialitats de juristes. Hi ha des de juristes fiscalistes fins a jutges substituts o mercantilistes o d'altres tipus, no? Llavors el que avui dia ens passa és que quan es rep algun tipus de sol·licitud per part del secretariat d'alguna acció o algun tipus d'acte massiu o d'acte de desobediència, doncs ens el passen i ens demanen una opinió jurídica de quines serien les conseqüències de realitzar aquestes accions. Per tant, una de les qüestions bàsiques que tenim i que estem exercint des del sectorial de juristes és aquesta prevenció en estudiar quines poden ser les conseqüències d'aquestes accions de desobediència. Bàsicament, les més importants són les de desobediència fiscal o insubmissió fiscal, que evidentment dins de la sectorial hi posem els millors especialistes que tenim a l'hora d'estudiar-les, perquè després les conseqüències siguin les mínimes possibles. És a dir, que anem a fer desobediència però amb les mínimes conseqüències desfavorables. Per tant, nosaltres creiem que en la desobediència, a banda de les propostes que ens feu, que poden ser molt variades, doncs creiem que hi ha uns eixos bàsics que hauríem de tenir en compte. En principi, evidentment, com us he dit, la màxima prevenció abans d'endegar les accions de desobediència, és a dir, poder-les estudiar. Tenim un instrument important que pot ser l'ANC o altres institucions per poder fer aquesta acció preventiva i veure quines conseqüències pot tenir. Un segon eix que jo crec important, ell ja ho ha dit en Joan, és la màxima unitat d'acció, és a dir, que tinguem el màxim suport possible de la població per tirar endavant aquests actes de desobediència. D'aquesta manera serà molt més difícil que les institucions de l'Estat ens puguin venir a reprendre o a represaliar per determinades accions que posem en marxa. És a dir, quanta més gent siguem, quanta més base de població tirem endavant les accions, millor. Si prèviament, a més, les tenim ben estudiades, oli un llum, no? I finalment, clar, a vegades pensem també que la idea de desobediència és sempre anar desobeint la llei, com la pròpia paraula diu, i anar en contra de la llei, però a vegades també els juristes, i en això tenim una certa pràctica, és utilitzar els racons legals que tenim per, aprofitant la legalitat vigent, doncs anar en contra de la llei, no? O de la legalitat existent, no? I això és una mica, a vegades, com es deia, no? La enginyeria financera, no? A l'hora de fer el pagament d'impostos o aquestes coses. Una mica és dir, estudiem tota la legalitat que tenim i a veure com i de quina manera ens en podem passar per aquests racons, i si a més de fer un acte de desobediència en contra de la legalitat, a més no tenim conseqüències, la solució és magnífica, no? Per tant, aquesta és una de les qüestions que a vegades no s'entén molt bé quan nosaltres fem els estudis i ho posem en marxa, però sempre busquem aquests objectius, i jo us explicaré ara un exemple del que crec que pot ser un acte de desobediència col·lectiva i a més amb cobertura legal, no? Que ja el coneixeu, però ho explicaré una mica millor a què ens volem referir, no? Ens referim a la campanya del Sí No Vot,
referim a la campanya Sí o No en Vot, que vam idear dins de la sectorial de juristes, i que entenem que és una manera de que la ciutadania exerceixi el seu dret de petició per tal de demanar als seus representants electes la declaració de sobirania en cas de que la consulta no es pugui celebrar, no? Doncs quan nosaltres vam estudiar aquest Sí o No en Vot, que va ser llarg i amb molts dies de feina, ens vam donar compte que nosaltres el dret de petició ens permetia demanar una cosa als nostres representants o a les institucions, com en aquest cas el Parlament, ens permetia demanar una cosa que era il·legal, que era la declaració d'independència, no? És a dir, resulta que la nostra legislació actual de l'estat espanyol ens permetia entrar per una via que era el dret de petició a demanar que els nostres representants declaressin la independència amb cobertura legal i sense possibilitat de represàlies. Clar, això a vegades no entres tant en el detall de tots els projectes, però aquesta sí seria un cas extrem de dir, home, anem a endegar un projecte de desobediència sense tenir, segurament, represàlies en quan exercim el dret de petició. Això no vol dir que, evidentment, des de l'estat espanyol es busqui i es facin 30.000 coses per intentar desfer tot aquest moviment, no? I altres. Però nosaltres sí que sabem que en qualsevol cas el que tenim és la protecció que disposa el dret de petició, que és un dret fonamental i que té una especial protecció jurídica i que en qualsevol cas ens permetria fins i tot poder anar al Tribunal Internacional de Justícia per demanar aquesta empara i aquesta protecció. És a dir, hi ha un ventall molt ampli en quant a les possibilitats d'accions. Les hem d'estudiar, les hem de valorar, hem d'anar al màxim de junts possibles, si pot ser amb una direcció clara de que, escolta, això ha d'anar així, tots anem a fer a la una, perquè jo crec que aquesta és un avantatge que tenim en el procés que estem vivint a Catalunya. És un procés que ve de baix cap a dalt i que això ens permet moltes coses. Per tant, crec que aquesta seria una qüestió a tenir molt en compte. Després hi ha el company Sardiner que ens explicarà quins són una mica els projectes que avui dia té el secretariat i a part després ens expliqueu vosaltres les vostres propostes, les vostres proposicions. Finalment, us ho havia dit també, des de la sectorial de juristes ens anem organitzant en grups, amb diferents grups per matèries, però també en casos de l'actualitat, doncs, diguem-ne, en els mesos que venen, que veiem que seran uns mesos complicats i conflictius, doncs ens hem vestit d'un grup, d'una llista de juristes, no sols a Barcelona, sinó també a les diferents demarcacions. Ja a Tarragona ja està en marxa, a Girona i a Lleida, i també a Barcelona. És en el sentit que anem estudiant totes i cadascuna de les possibilitats que veiem que ens podem trobar en aquesta situació de tira i arronsa amb l'estat espanyol i intentar una mica preveure l'estratègia de defensa des d'un punt de vista jurídic que podem tenir, no? Ho podem fer amb el Sí o No en Vot, ho podem fer per accions d'insubmissió, ho podem fer per defensar els càrrecs de l'ANC o d'altres persones de la societat civil que convinguin, no? Aquesta és una feina que s'està fent des de l'ANC, en el pla d'actuació ja consta, és un grup, una borsa de juristes, i per tant vull dir que nosaltres també d'alguna manera aquesta previsió la entenem per tothom i intentem que això pugui estar a l'abast de tothom, no? I bé, jo res més, simplement ara en Sebastià que us pugui explicar una mica quin és el pla d'actuació i jo crec que entre una cosa i l'altra en trobarem avui una bona collita de coses. Gràcies. Bé, bona tarda. Abans de vindre aquí amb l'Eduard
m'ha estat explicant que és un barri ja reconegut, un barri guerrero, reivindicador, per tant un barri on el nacionalisme està arrelat, i això és bo perquè tot el que puguem dir cau en terra abonada. El que ens cal és, ja concretant-me en el punt que m'ha tocat a mi, que és el punt 4 del programari que ha fet l'ANC de tot el projecte de 2013-2014, era parlar de la desobediència a la sobirania. No només desobediència, sinó què podem fer com a accions per ajudar a arribar a la sobirania. Jo no soc gaire metòdic amb les explicacions, perquè em sembla que el que cal és comunicar bé. M'he de basar, això sí, amb el guió, m'he de basar amb el guió ja escrit i preescrit del que diu l'ANC, per això som membres del secretariat i per això hem de fer cas a les conclusions que hem de dir, i per tant jo us en faré només 5 cèntims d'això per llavors donar-vos a anar més al gra i fer una exposició més propera, més de tu a tu, que pugui ser executable. Descriu la desobediència com la necessitat d'articular respostes de manera sistemàtica per atacs continus de l'Estat, per resumir-ho. Desobediència ja és una paraula que té una connotació negativa, segons jo, perquè desobeir és igual com allò no vull pagar, és millor dir ja he pagat, em sembla que és més entenedor dir ja he pagat que no pas no vull pagar. Desobeir, en tot cas potser és millor de dir què puc fer jo basant-me en la legalitat vigent, amb un cert emparament, com per almenys fer la punyeta en aquests que ens estan fent la punyeta, que és que nosaltres generem uns diners, ens els expropien perquè al final és una expropiació i ens tornen com volen, i no només ens els tornen quan volen, sinó que allò que pressuposten que ens pertoca llavors no acaba d'arribar tot, amb la qual cada 5 anys tenim un any perdut amb infraestructures, amb inversió, etc. Per tant, nosaltres què podem fer per poder anar parant això? El projecte aquí diu destinataris, amb qui ens hem d'adreçar? Lògicament a vostès. I aquí desglossa que de vostès n'hi ha, com sempre, els que esteu aquí, que ja esteu convençuts, per això esteu aquí, pot ser que n'hi hagi algun que no estigui convençut i l'han d'acabar de convèncer. Però això, i ens ho hem de creure així, i més, després d'haver fet la declaració de Ceba o la declaració de novembre, en què ja hem fixat uns calendaris, això és una responsabilitat nostra, de cada un de nosaltres. Nosaltres som el subjecte actiu més important que té l'ANC, que és la gent, i bàsicament la gent d'ANC i la gent simpatitzant d'ANC, que han de ser factors multiplicadors de totes les accions que es puguin emprendre. És a dir, cada un de vosaltres i de nosaltres ha de tenir la responsabilitat de poder arribar a un entorn en què nosaltres no hi arribem, per deficiència segurament, però no hi arribem, per anar tinguent com a destinataris d'aquests projectes més adhesions, que anem fent gruix, com us explicava el vostre representant, en aquell embut que vam fer quan alguns de nosaltres participàvem amb no el vam voler anar a la mili. El primer va anar a la presó, que ho sapigueu, i els primers van estar detinguts, però aquest embut, a la que el vam anar omplint, el forat no tenia capacitat ja d'evacuar tot el que hi ficàvem a dintre. És a dir, vam arribar a fer tanta pressió que es va suprimir la llei i es va deixar anar a la mili. Per tant, nosaltres hem d'anar pensant en accions evidentment individuals. Per això jo vull transmetre una mica de responsabilitats a tots. No val només ser militant passiu, hem de ser militants actius. I amb aquest fet de cada un de nosaltres amb petites coses, no vull pagar l'autopista o ja he pagat a l'autopista, no vull pagar l'euro de recepta, i apunta que te'l dec, però apunta, i anar fent accions i accions petitetes que anem sumant, sobretot si fem accions
de que primer ens beneficiïn la butxaca, si pot ser, però també la butxaca de la Generalitat, que és la que està mancada de recursos per poder aplicar les polítiques que tots vulguem. Ens marca aquí com a tercer punt els objectius. Objectius, lògicament, es diu aprofitem tots els 30.000 voluntaris que hi ha. Evidentment que hem de mirar que tots, no només aquells 30.000 voluntaris, sinó els 2 milions. Els 2 milions que érem a la via han d'entrar a les urnes del signe un vot. Tots aquells, i això és responsabilitat nostra, perquè tots vostès hi éreu, segur, però també hi havia gent al vostre costat que no és de l'ANC, però no té per què ser de l'ANC, el que té que fer és anar a votar en el projecte. Aquest és l'objectiu, i aquesta és una responsabilitat que lluny dels 30.000 voluntaris que també, que són els que necessitem per organitzar tota la recollida de signatures i els apoderats, són cada un de nosaltres el que el dia que anem a votar hi hem d'anar, si pot ser, acompanyat de 10 o 12 més, perquè així anem més per feina. Aconseguir 50.000 objectors fiscals. Bé, objectors fiscals a nivell individual, la veritat sigui dita que és molt difícil, perquè sí que vosaltres podeu dir, quan pago la meva declaració de renta, jo ja vull que aquell 0,7% que va destinat a fins socials, o la creueta a l'església, o la creueta a un altre puesto, jo l'ingresso en un altre perquè, si no ha canviat la llei, però no em voldria equivocar, aquest 0,7 va a ONGs i institucions que estiguin arreu del territori nacional. Per tant, aquell 0,7, si aquí hi ha l'associació de gossos abandonats de Sants, no veureu mai un dur, encara que hi fiqueu el 0,7. Doncs molta gent fa, amb accions individuals, agafa el 0,7, el dona a la gossera de Sants i se'l resta d'allà i ja en parlarem. Què passarà? Perquè els advocats també estem creant seccions de dir front a agressions, vosaltres heu de tindre un recolzament, i ja que feu accions que nosaltres us demanem o que el secretariat us demana, doncs també us hauríem de donar resposta. I és jo una pulla que llanço aquí a altres membres del secretariat que també hi són, per recolzar tot això, que ja que provoquem accions, ja que demanem accions, també hem d'estar preparats per les reaccions. Organitzar conjuntament actes d'ampla representació, d'acord. El que hem de captar és la idea. Hem de fer accions genèriques perquè se n'adonin que la societat catalana ja n'està cansada de tot això i que dona un mandat explícit, la cadena va ser un mandat explícit a l'ANC, és a dir, als polítics, de que volem canviar de sistema. Volem un estat propi i volem fer tot allò que sigui necessari per obtenir, per exercir aquest dret que tenim, per molt que ens diguin que és il·legal. Si em deixeu fer un parèntesis, i es basen sempre en l'article 2 relacionat amb l'article 1 de la Constitució, amb l'amenaça de l'article 8 dels tancs dels militars, dir-vos dues coses. Un, que la Constitució és una llei, i si nosaltres hem de fer cas al dret internacional, però també el nostre dret, les últimes constitucions catalanes són de 1705-1706, el que inspiraven les constitucions catalanes de 1705 i 1706 ja ve des de l'abat Oliva, que diu que la llei és conseqüència del dret, i la llei que va contra el dret no té per què aplicar-se i no és vàlida. Internacionalment així recull. Per tant, la Constitució és una llei que va contra el dret, el nostre dret a l'autodeterminar-nos, a fer amb el nostre destí el que vulguem. Emparat, ara no ve el cas, però quan hem dissenyat el signe d'un vot amb el dret de petició, hem estudiat tot el que es podia estudiar dels tribunals de l'Haia, del Quebec, del Kosovo, d'Eslovènia, hem descartat la iniciativa legislativa popular, hem arribat a aquestes conclusions en base a dret. I nosaltres, juristes, ens devem al dret. Les lleis de Franco també eren lleis. Les de Hitler eren lleis. La Constitució és una llei. No faig comparacions, és una llei.
i us diré la segona apartat. Aquest article 2 es diu ja surt palès, es va imposar a la Constitució. Ho diu el Sol Lectura en les seves memòries, ho diu l'Herrero de Miñón publicat per la televisió i per la premsa. Quan estaven redactant els últims articles de la Constitució va arribar una nota del president Suárez dient que al costat, en el despatx del costat, els militars havien redactat aquest text i que s'havia de posar aquest text a l'article 2. Es va canviar el text, que era molt més obert i que segurament ens hagués permès fer el referèndum, per un text imposat. Amb aquesta argumentació podríem dir que la Constitució està viciada de nul·litat i que com vostès van votar, com que van votar una cosa amb engany, vostès i jo, però la van votar també viciats i per tant per nosaltres podria ser nul·la de ple dret. Per tant, veiem la diferència entre lleis i dret. I a vegades no ens ha de fer por fer coses contra lleis perquè ens empara el dret. Accions o tasques a aconseguir per fer els objectius, disposar de responsables a cada territori, festius imposats, per dir el dia de la Constitució anem tots a treballar. Jo no n'he fet mai cap ni el 12 d'octubre, he treballat tota la meva vida sense dir res, anònimament, però també us he de dir que fer-ho individualment sense dir res serveix per res, només per estar tranquil amb tu, però això ara ho hem de fer col·lectivament. Llavors canvia, i és això el que hem d'aprendre a fer. Hem d'aprendre a fer i dir, aquí el dia de Sant Jordi farem festa. Escolta, farem festa? I punt, dius accions, no demanen accions, dius, escolta, el dia de Sant Jordi farem festa. És igual. El dijous sant, no sé si toca o no toca, és igual, però si volgués la gent fer festa el dijous sant com es havia fet, doncs fa festa i que diguin el que vulguin. Hem de superar situacions perquè ens ho creiem que som un estat o que tenim un país amb vocació de ser estat. Ens ho creiem o no? Perquè és clar, de res servirà fer totes aquestes accions i per referèndum o pel sí o un vot obtenir la independència si no la volem exercir, perquè la independència es diu i no s'acaba mai el discurs, volem declarar independència, però s'ha d'escriure el que volem dir d'allò. S'ha preocupat algú d'escriure el text? Sí, doncs els juristes estem treballant en això, estem treballant en el text del que dirà la declaració d'independència i estem treballant al dir, bueno, escolta, jo tinc un pleit i què passa? Estem treballant en el règim transitori, és a dir, s'està treballant. Però s'està treballant i voldríem també rebre de tots vostès amb aquests actes de submissió o insubmissió o adhesió a l'ANC iniciatives, inputs perquè nosaltres els puguem anar treballant i puguem coordinar qualsevol idea d'aquestes que pugui sortir, la puguem treballar com a ANC i fer-la complir i fer-la posar-la en el programa i complir-la. I a més, suposo que com jo tots vostès tenen pressa que tot això ja passi, perquè ja tenen pressa, no? O sigui, el 15 per 15 de maig encara és molt lluny, jo encara ho voldria abans, no? Però esclar, ho entenc, hem de posar, però perquè això passi, perquè les dates es precipitin, nosaltres ens hem d'organitzar i hem d'actuar, hem de fer accions, digui insubmissió, desobediència, digueu-li com vulgui, hem de fer accions, hem de mostrar que estem convençuts, els hi hem de dir els polítics que no sé què es barallen ara per no sé què i no sé quant, i escolti, nosaltres ja hem fixat un calendari, l'ANC, el 31 de maig és la data màxima i no admetrem res més, i vostès facin el que vulguin, tant de bo aconsegueixin el referèndum i tant de bo puguem votar, però encara que concedeixin el referèndum, encara que ens deixin votar, nosaltres el projecte 5 no en vot seguirà endavant. Per què? Perquè poden no reconèixer el resultat. Perquè què van fer amb l'últim referèndum que van fer? Un referèndum, o sigui, aquí ens fem una llei, que ja aquí ja va costar fer-la. Portem a Madrid, allà ens la raspallen, es treuen amb un ribotada d'avall. Però el Parlament l'aprova. Ens el porten a nosaltres aquí a fer la comedieta del referèndum.
referèndum. Cosa més jurídicament i democràticament més important no n'hi ha. Vam guanyar el referèndum, el va signar el rei i va sortir publicat en el BOE i no ens ha servit de res. Li han de donar gràcies perquè potser si no l'haguessin impugnat al Tribunal Constitucional avui no estaríem parlant d'independència. Per tant, aprofitem de tota situació donada, hem de treure el profit. El que ha passat ja ha passat. Un té un accident i es queda sense una capa. Escolti, es queda sense una capa, vinga, a pencar, a refer-se, a tirar endavant. A nosaltres ens van fer un favor ara al Tribunal Constitucional. Mira per on. És el meu parer, per tant, no és el del Secretariat Nacional, que suposo que hauria de ser coincident. Però és una suposició iuris tantum que diem els lletrats. Responsables, l'últim punt. Bé, aquí diu, molt bé, que ens hem d'organitzar tot en seccions i hem d'anar mirant d'aconseguir, que sí, és veritat, que tots ens hem de mirar d'aconseguir tot, que ho hem de mirar d'extendre per tot el territori, faltaria més. El jovent, que és el que sempre manca a tot arreu, però el jovent hi és. El jovent té altres escenaris. No, aquí difícilment farem vindre, no ens enganyem al jovent. Els jovents són de les xarxes socials o bé d'alguna discoteca i fer algun acte, una bona festa allà amb el botellón, i aquests allà els trobeu tots. Hem de saber arribar allà també. Hem de saber on són. Relació amb la societat civil, l'ANC és una societat civil, i relacions polítiques, bé, ja hi ha seccions que fan relacions polítiques, però jo el meu missatge de responsables els torno a passar a la pilota. Nosaltres primer, per això ens hi hem ficat, per això estem a l'estructura, però nosaltres no hem de ser només que aquest que transmet a tots vostès i vostès a tots els altres, els que hem de fer accions, hem de ser militants actius, hem de ser guerreros en aquest aspecte, i mirar, i nosaltres els advocats sempre us proposarem accions legals o amb emparament legal, perquè no us donarem pas ara a fer-vos una aventura que us pugueu tindre conseqüències penals o vés a saber què. Farem accions legals. Ara, tot i que aquí no hi diu, dius, bueno, i què està fent ara amb aquest sentit l'ANC? Que jo conegui, que tampoc ho conec tot, que jo conegui, l'ANC té un projecte de desobediència que és el que es pagui els impostos a la Generalitat. Bé, molt bé, us el dic que existeix i ja està, i no vull ser crític perquè jo soc de l'ANC i he de recolzar. Jo soc més del parer de fer altres accions, i ara us n'explicaré la que jo tinc presentada i que demà tenim reunió per discutir-la. Aquest està fent l'ANC i està afavorint qualsevol altra acció que es proposi per treballar-la i per capitalitzar-la i per proposar-la a tot arreu. Per tant, sí que té de positiu l'ANC el que és receptiu en totes les propostes que es fan, i de veritat us he de dir que s'estudien, que a lo millor no se us contesten, a lo millor tenim certs problemes de comunicació, però s'estudien, poc o molt doncs s'estudien. Jo soc abogat, empresari i emprenedor alhora, i creatiu, així deixeu-me que m'ho digui jo a mi mateix. Permetreu la llicència. Jo he presentat un projecte que entraria aquí dintre de desobediència. I dius, què és el que li pot fer més mal avui dia a l'Estat? Legalment, coses legals. Què és el que li pot fer més mal? No tindre ingressos. No recaptar. Si l'Estat no recapta, dius, home, i com se fa això? Utilitzant la llei. I com ho podem fer utilitzant la llei? Diu, doncs jo soc un autònom o una pime i li pago l'IVA i pago la quota obrera i dic, escolta, i per què la pago?
Per què em miro jo aquest IVA i el cobro a Madrid quan llavors vaig a demanar un crèdit ICO i em diu que me'n vagi a fer punyetes i que quan aquell diner que han donat en els bancs perquè ens facin arribar el crèdit no ens els donen, no ens arriba i compren bonos d'Alemanya perquè els hi donen el 0,70 o l'1 i ja els compren el 3 o el 4, els hi paguen d'interessos. Dius, i així per què he de pagar jo l'IVA? Que he de pagar l'IVA d'una factura que a mi no m'han pagat. O sigui, jo estic finançant l'Estat amb uns diners que el proveïdor o el client no m'ha pagat. Què puc fer jo? Doncs jo us diré el que jo he fet. I la gent que prengui mesures o no. Jo vaig demanar, com que s'envia telemàticament, m'envio l'IVA, 6.000 euros. Dic, demano l'ajornament i vull començar a pagar a partir de l'1 de gener del 2016. Dic, esperant que ja siguem independents. Ho heu captat, oi? Ho heu captat, I, noi, que ràpids van anar. Em van contestar i em van dir, home, tan lluny no, però a partir, això era el tercer trimestre de l'any passat, 2012, però a partir del 2014 sí. I jo dic, ostres, ja m'ha enganxat. Doncs vaig dir, doncs no m'han enganxat perquè jo no vull pagar, coi, que no us n'assabenteu. Dic, doncs faig recurs, faré un recurs. Per què? Perquè jo havia dit pagar a partir de l'1 de gener del 2016 i m'han dit que no, m'han dit del 2014, però jo no us hi havia pas dit el 14. I llavors què faig? Faig un recurs, dic que no hi estic d'acord perquè m'han dit que no, i com que jo ja sé que me'l tombaran el recurs, perquè me'l tombaran, m'agafo els 6.000 euros, me'n vaig a l'Institut Català de Finances, que us he de dir que encara no ho fa, per tant vaig haver d'anar a un banc, i vaig dir, obrin una llibreta a 3 mesos, aquí a termini, 6.000 euros. Sí, per què la vol? Dic, perquè em faci un aval de 6.000 euros. Va fer un aval. Jo faig recurs i dic, no, jo estic d'acord, no vull pagar, i ara tindria, en aquell moment li vaig posar uns arguments, ara tindria 70.000 arguments per posar, de motius per què no vull pagar. Dic, li faig un recurs i no vull pagar, no estic d'acord amb el que m'ha dit, per què? I podria dir, perquè jo m'he anat al banc a demanar un crèditico per vull canviar els ordinadors i em diuen que no. I jo aquí tinc l'IVA que vostès ho portaven al programa, que aquí resulta que em posarien que l'IVA de factures no cobrades no les tinc que declarar, i resulta que ara em fiquen tants inconvenients que jo que em dedico a això, aquest mes de desembre s'ha de dir a Hisenda, s'ha de dir a Hisenda a aquells empresaris si es volen acollir amb aquest sistema a partir de l'1 de gener, de dir que pagaran l'IVA quan el cobrin. Ai senyor, el que digui que sí, que hauria de dir que sí, desobediència. Per què? Perquè si vosaltres teniu un proveïdor una mica grandet, una mica important, o un client una mica important, li dirà, escolta, a mi no em facis això perquè em busco un altre proveïdor, jo et pagaré a 120 dies i tu declararàs l'IVA, tu l'ingresses i tal. Bé, no m'enrotllo més, tanco el parèntesis. Jo argumento tot això, presento l'aval i el presento la demanda al Tribunal Econòmic Administratiu Regional de Catalunya a Barcelona, que allà s'hi estarà 2 o 3 anys. Jo hi tindré l'aval, i jo aquell cèntim de l'IVA ja sé que no són meus, però no estan a Madrid i estan a la meva llibreta de moment, i em donen uns interessos amb el que pago l'aval. I si declarem la independència, on seran aquests calés? Tant de bo aprovin d'una punyetera vegada, perdó, se m'ha escapat, a l'Institut Català de Finances, que és on els hi haurien de ficar els diners. En el banc, a l'Institut Català de Finances hauria de ser el Banc Central Català, i és allà on han de ser els diners. I què passaria si declarem la independència i el mateix fer amb la quota patronal, no amb l'obrera? L'obrera són diners dels treballadors a ingressar. Amb la quota patronal, el mateix. I quan tinguem la independència, on seran els diners? Aquí, estaran aquí. I diu, que Madrid ens en deu, que Madrid, escolta, aquí els tens. Això mal calculat,
són uns 6.000 milions a l'any. Mal calculat, perquè jo no soc economista i ho he traspassat a economistes, però si es fa una bona campanya, si tots els autònoms i tot, utilitzant legal, perquè jo estic fent una cosa legal, i quan el TEAR de Catalunya si reben instruccions de Madrid i diuen escolta, això s'ha de treure en aquest any, vinga, i digue-li a aquest senyor que no, llavors el posaré un contenciós administratiu, llavors el posaré un pleit. I quan durarà el pleit? Anava a dir, jo ja estaré jubilat, però ja estaré jubilat igual. I els diners aquí. Què haurem aconseguit amb aquestes estratègies? Primer, descapitalitzar Madrid i els diners aquí. És tan o més important que Madrid no tingui els nostres impostos que no pas tindrem. Per què? Perquè traspassem la pressió. Bé, no m'estendré més perquè vostès també volen parlar, però vol dir que el que han de ser capaços tots és de ser imaginatius, actius, assumir la responsabilitat que tenim, ser conscient de que cap altra generació ha tingut aquesta oportunitat, de que la cosa està tan madura que l'hem d'aprofitar i no podem deixar la generació futura perquè potser no li deixaran fer. I una reflexió final que en parlàvem amb l'Eduard, de dir, per què us penseu que ens amenacen tant? I que si això, que si anem fora de l'euro, que si no cobrareu les pensions. Per què? Perquè tenen por. Sabeu a què tenen por? A la democràcia, al dret. Tenen por al dret. Per què? No siguem tontos, ja ho saben que els pobles tenen dret a l'autodeterminació. Si ho tenen firmat en els tractats internacionals, que està en l'article 96 de la Constitució, que reconeix que els tractats internacionals signats i publicats en el BOE formen part de la mateixa llei que diuen que no és aplicable. Ja ho saben. Però la reflexió que jo us faig és penseu que ho fan per por. Per què el PP o els socialistes, com a PP i socialistes, faran res perquè Espanya es desmoroni i s'apunti i sigui passat el Rajoy, passi a la història com aquell president en el qual País Basc, que seguirà Catalunya, i Catalunya es van desintegrar i que només va quedar la beseta de tota aquella Espanya. És aquesta la por. La por que tenen, és a dir, jo en el meu mandat no, en el meu mandat no, ho faig un altre. Aquesta és la por, perquè la democràcia i Europa, ja ho veieu que ja a Anglaterra, escolta, si vols votar, i ahir va estar un president del Tribunal Suprem del Canadà. La Constitució del Canadà també prohibeix la secessió, però el Tribunal del Canadà, que és independent i no posat pels partits, diu però si una majoria vol una cosa, escolti, el que hem d'afavorir és que aquesta cosa que vol la majoria es pugui expressar. I aquest és el quid de la qüestió. Aquesta és. I la millor desobediència que ara podem fer, la més important desobediència que podem fer, és que els que tots quedem a la via anem a votar en el signe un vot, exercint el dret democràtic, legal, emparat per la llei de protecció de dades, amb la qual el seu carnet i la seva adreça i totes aquestes dades no surten enlloc, ni les poden multar, ni els poden posar una sanció, ni els poden detenir, ni res. I si exerceixen aquest vot, aquest dret de decidir, haurem fet el millor servei al país i la més important desobediència que en positiu ens portarà a ser independents. Gràcies.